n'hi ha poques oportunitats en la música de fer un viatge de les dimensions que proposa aquesta sinfonia. És un viatge també de confrontació amb una obra d'art de dimensions gegants. És veritat, tenim un so propi i tenim també una determinada energia i serietat a l'hora d'afrontar tots els repertoris. No hi ha diferència. Si és Mahler, si és Brahms, si és Óscar Esplà o si és Berio. Bé, doncs estem a l'Auditori d'Alacant amb l'Orquestra Ada Simfònica i el seu mestre, Josep Vicent. Gràcies per prestar-te a Microcosmos. No, és un luxe, home, un autèntic luxe. I per què estem així? Doncs perquè, entre altres coses, interpreteu la sinfonia de Luciano Berio. Així, ràpidament, per a una persona que pugui no conèixer la sinfonia, què li diria, mestre? Jo li diria que n'hi ha poques oportunitats en la música de fer un viatge de les dimensions que proposa aquesta sinfonia. És un viatge per la història de la música, és un viatge també de confrontació amb una obra d'art de dimensions gegants, i és també viure de primera mà com era en aquella època, estem parlant de final dels 60, principi dels 70, una Europa creativa, una Europa on naixien ànimes creatives que no tenien complexes i que eren capaços de trencar amb la maestria que va fer aquesta obra. Aquesta obra situa el concepte del collage en un punt de respecte. Tot el món a partir d'aquest moment va dir, en efecte, això era el collage. Això era el collage. Perquè incorpora moltes músiques, no? De diferents compositors. No és que fos una cosa nova, perquè la Passió segons Sant Mateu de Bach ja ho fa, no? El que passa és que se'ns ha oblidat, no? I ara la mirem soles com un èxit del compositor Bach, però Bach també mira cap arrere. Igual que aquí, jo ja fa molts anys que la vaig fer per primera volta i he anat descobrint més i més referències, fins i tot referències de que alguns dels textos són fins i tot notes que et posa Mahler en algunes de les partitures per a interpretar-les, no? I que així estan. I que així estan, també, com a referència per a altres músiques que no són de Mahler. I ja el dic, la llista de diferents moments del viatge passa de Schönberg a Hindemith, al Mahler, òbviament, a Berg, a Ravel, a Berlioz, a Beethoven, a Stravinsky, a Strauss, a Debussy, a Boulez, a Brahms... És com un homenatge a la música en general, no? A la resta de compositors que venen darrere, no? Que en el fons tots els que escriuen, d'una forma o altra, tenen influències que saben o que no saben que tenen i que estan ahí, sinó... I que les han incorporat. Però, jo que sé, utilitzem tot el món l'escala temperada, o molts de nosaltres l'escala temperada, utilitzem un sistema d'escriptura que ha fet un altre tio en una altra època, és a dir, que qui està lliure de culpa de les referències d'un altre temps o d'un altre compositor? Impossible. A més, és una sinfonia que potser és molt idònia per a una persona que potser no està acostumbrada a la música contemporània, no? Aquesta etiqueta que de vegades pot ser tirar enrere, però que és una música totalment accessible, si potser s'entra per la bona porta, no? Això és una cosa molt personal. Jo no crec que la música contemporània no sigui accessible. Jo li dono molt la culpa als intèrprets, a nosaltres. Jo penso que fer que un edifici sonor estiga suficient equilibrat com per a que arribi al públic, ho pots fer igual en una obra que no siga bona, perquè n'hi ha molt que està en les nostres mans, des del punt de vista dels equilibris, no? Això és que damunt és una gran obra i té suficients elements, sí, en efecte, que et permeten... És divertit descobrir què està passant. Ui, aquesta clarineta, això ens sona, què serà? Però si és... clar, resulta que és la sexta de Beethoven. Clar, aquest procés és molt divertit. Perquè comentes també la responsabilitat dels intèrprets, no? Perquè aquesta sinfonia requereix d'una certa logística, però que és una logística a la que la majoria d'orquestres tenen accés, no? Però falta voluntat? Avui en dia, no, clar, la música contemporània, tot el bo costa un poc. És a dir, és més fàcil agafar una sinfonia clàssica de repertori i reduïm les cordes a la meitat i sona impecable. És més barat. No ho sé si és més barat, perquè ja et dic, moltes voltes és qüestió de prioritats i de decidir on has de posar les forces. Nosaltres, en concret, el projecte nostre d'Ada Simfònica és un projecte comparativament molt barat. Jo no vaig a parlar-te de diners, no? Perquè és un tema que odia, no?
però sí que et puc dir que nosaltres, comparativament amb qualsevol altra orquestra professional del territori del nostre territori de la Comunitat Valenciana, però del territori d'Espanya en general, nosaltres som dels més barats. Inclús en molta diferència, no? Si compares amb l'Orquestra València, o òbviament també el pressupost del Palau de les Arts, nosaltres som petits, però per a nosaltres n'hi ha unes prioritats. I les prioritats són seguir mantenint el públic connectat, perquè això fa que hi hagi un interès creixent, per això esteu aquí vosaltres. No? Perquè d'una forma o altra, estos què fan? No, mira el que han programat. I això, per a nosaltres, és... Despertar aquest interès, no pot ser. Clar, i és com si ens donaren diners, perquè és que això provoca resultats. Clar, efectivament. Bueno, no sé si m'he anat d'onda. No, però és interessant aquesta reflexió que s'ha de fer també des de part dels intèrprets, no? Que de fet et volia preguntar el treball amb l'orquestra, quan s'aborda un repertori d'aquestes característiques que potser té un llenguatge menys habitual, no? per als músics, com espera tu aquest treball? Com és ensenyar-los per primera vegada la partitura o començar a experimentar amb el que proposa Berio? Jo visc el meu treball com a director titular molt diferent al que visc quan estic fora. Per exemple, jo ara he estat 2 setmanes viatjant, he estat als Estats Units, he estat a Polònia, i jo faig el meu treball, ho passem bé, i muntem les partitures, tenim un concert. Però el treball d'un mestre titular d'una orquestra és un treball que va més enllà de la partitura de la setmana. Més progressiu, potser. Sí, és un treball que pretén generar una determinada predisposició i una determinada percepció a una manera de fer la música. Jo crec que ja hem aconseguit, nosaltres tenim un so molt personal a la Simfònica, tenim un so molt nostre, ja reconegut, això són paraules de gent que sap molt més que jo. És veritat, tenim un so propi i tenim també una determinada energia i serietat a l'hora d'afrontar tots els repertoris. No hi ha diferència. Si és Mahler, si és Brahms, si és Óscar Esplà o si és Berio. I això és fonamental, no? Això és fonamental. Com a intèrprets. Claro. Per això crec que és una orquestra que s'ho passa bé, perquè aquest esforç que a priori es fa, que òbviament costa un poc més, el bo costa un poc més, després també el plaer és també molt gran. I probablement entenc jo que la segona vegada que s'interpreta una obra amb un llenguatge diferent costa un poquet menys, no? També com en les llengües, no? Al final els músics s'acostumen a aquest treball. Òbviament. I el públic, com respon el públic davant d'aquests repertoris? Mira, jo avui he preguntat com estava la venda del dia, estem molt semblant a un dia en el que programem, no sé, la novena Beethoven, que l'han fet abans de Nadal. Estem 1000 i algo llargs, 1150, 1180, just el dia del concert, jo crec que al final serà el mateix. S'acaba plenant? S'acaba plenant. No veig jo molta diferència, perquè al final també, home, nosaltres sortim a l'escenari i també n'hi ha un enganxe del públic. Nosaltres també som un mig per explicar això. La gent també vol vindre a veure. Fem Berio o fem el que siga. Clar, efectivament. I generes un públic, no? Exacte. I això és una cosa que aquí ha passat. Tenim un grup d'abonats molt fidel. És cert que aquesta partitura jo he notat que ha apropat un altre tipus de gent, doncs venen diferents grups d'estudiants de finals de carreres, tant de direcció com de composició, com esteu vosaltres aquí. Vull dir, cada programa té també un interès un poc diferent, no? Però al final la gent el que vol és emocionar-se i que li ho dones amb entrega i amb sinceritat, siga el repertori que sigui. Bé, doncs, amb aquesta reflexió ens quedem. Josep Vicent, mestre de l'Orquestra Ada Simfònica, així a l'Auditori d'Alacant, que interpreten la sinfonia de Luciano Berio, entre moltes altres coses, i que cada programa doncs, és un sabor diferent, no? Un tast diferent. Si em permets un segon més, és que havia oblidat que té una cosa molt magistral de Berio, que Berio situa dins de l'orquestra 8 veus. Efectivament. Però avisa, i aquí ens avisa als directors al principi, diu, atenció, són 8 veus, però no són 8 solistes. Són 8 veus que estan aquí dins i nosaltres tota la parafernàlia aquesta que veus de cables és perquè estem tota l'estona treballant per a que les veus estiguen integrades en la sonoritat de l'orquestra. Com un instrument més de l'orquestra. I això què fa? Que ens transforma. No sona igual. Primers violins tocant que quan ells fan. I de sobte descobrim que tenim uns recursos sonors molt diferents. Entre això i l'ús de l'espai que fa, perquè moltes vegades pareix que estiguem fent música electroacústica. Inclús juga clarament a uns reversos i a unes pulsacions. Llavors pareix que l'orquestra és una altra. És un home que Berio tenia, òbviament, un llenguatge molt personal. Sí. No, això és fàcilment identificable escoltant la seva
la seva sinfonia. Esperem que vagi molt bé el Gràcies. concert I espero que us agradi. moltes gràcies per prestar-te a Microcosmos. Un plaer. I endavant, no pareu,